La cultura és el que passa en el viatge de l'ésser humà de la gana a la sacietat. I pel mig pareix meravelles com el formatge. El formatge a dins seu incorpora un temps, un espai, un paisatge i les vides de totes les persones que hi intervenen. Ara mateix a Catalunya el panorama formatger és increïble. El formatge és una cosa que podria no existir i si no existís el món seria una mica més trist. El formatge és la forma que té la gent de seguir vivint a les muntanyes, als prats, a les valls, a tot arreu del món, perquè permet arrelar-se al territori. Un formatge és una fotografia d'un lloc en un instant del temps. El formatge és biodiversitat. Cadascun dels ramats que pasturen són vectors de transmissió de pòlens, de llavors, i el formatge és el que fa que al final d'un àpat es pugui transformar en l'inici del següent. Passem de les postres a una cosa que sembla un berenar sopar i acabem a les 2 de la matinada demanant repetir d'aquell primer que hem tastat al principi. Formatge no existeix, no és res, perquè no hi ha un formatge. Hi ha milions de maneres de fer formatge, milions de maneres d'un sol formatge madurar-lo i transformar-lo. Darrere el gest de menjar formatge hi ha una forma de tractar amb el bestiar, hi ha una forma de treballar a la terra, hi ha una forma d'elaborar, hi ha una forma de vendre, hi ha una forma de fer país i de fer territori.